La ponència anava sobre idees d'innovació en l'enoturisme i la ponència el que venia a dir és que sí, a vegades volem innovar, però per innovar hem de generar una estructura d'innovació, no? I l'estructura d'innovació la tenim molt a la vora i penso que primer el que és molt important és la formació. Si estem ben formats tindrem capacitat per entendre les coses i per poder innovar, no? I per altra banda hi havia un altre component dins de la meva ponència en què no només cal formar-se, sinó que el que cal és compartir aquesta formació, no? I en el meu cas el que he presentat és alguna de les eines que estem desenvolupant des del Parc Científic i Tecnològic de Turisme i Oci de Vila-seca per ajudar al sector i també a l'administració a donar eines que permetin entendre millor el món del turisme del vi i les puguin utilitzar les empreses, ja sigui per innovar o per rendibilitzar els negocis, que fins i tot en aquest entorn seria una qüestió d'innovació. Moltes coses i treballem en serveis d'innovació, de tecnologia, però sempre hi ha aquesta orientació cap a l'empresa, no? I allà a Vila-seca, i no vull dir que sigui exclusiu d'allí, no? Però potser hem tingut la sort de tindre una relació molt estreta entre la universitat i el sector empresarial. L'escola de turisme es va fer en un temps rècord i va ser gràcies a la implicació del sector empresarial que va impulsar aquesta escola que enguany hem començat els primers cursos del que se'n diu de la Facultat de Turisme i Geografia, que amb aquests entorns de crisi estem molt contents que hagi pogut inaugurar un centre com aquest, no? I associat amb això hi ha el Parc Científic i Tecnològic, que és un ens que ha de generar coneixement, però aquest coneixement l'ha de generar per transmetre'l precisament a les empreses, no? Per això ens sembla que és molt important, tant ja sigui per l'activitat turística com per la innovació, que acabar preparant i formant i sobretot incidint amb les capacitats i donar capacitació amb aquestes persones, no? Per això la primera idea és aquesta, aprofitar aquestes oportunitats, i aprofitar aquestes oportunitats no és només que el turisme creixerà molt, sinó que en el nostre entorn tenim gent, tenim institucions, tenim equipaments preparats per oferir aquesta formació. Nosaltres des de l'àmbit de Tarragona tenim la Universitat Rovira i Virgili, però també n'hi ha a Barcelona i també n'hi ha a Girona i a tots els territoris tenim aquest model molt criticat a vegades, però que et dona també aquesta proximitat que també l'hem d'aprofitar, no? La tercera idea seria aquesta cosa de tindre sempre l'orella parada, no? D'escoltar. Escoltar què? Doncs sobre el que passa en el món, i a vegades és més fàcil que inventar, doncs saber entendre què és el que se'n diu, no? Sobre els mercats o sobre les activitats, quines estratègies es fan. Jo no entraré ara amb aquestes coses, no? Jo el que us diré és algunes de les coses que fem nosaltres que volen contribuir amb facilitar la idea d'escoltar, no? Avui en dia la informació és tanta que costa a vegades destriar quina és la informació útil que hi pot haver en els llocs, no? A nosaltres des de Tarragona, clar, DO Terra Alta, DO Priorat, DO Montsant, DO Conca de Barberà, DO Tarragona, DO Cava, una part del Penedès, és a dir, territorialment és una activitat que ens interessa molt, no? I ens interessa molt, però ens interessa molt també poder-la comunicar, no? Una de les coses que hem fet, i que si entreu amb aquesta adreça els podeu consultar, és editar uns butlletins sobre enoturisme. Li diem Tendències Enotur, és un butlletí electrònic sobre tendències en turisme del vi, que té com a objectiu identificar alguns elements. És un butlletí senzill, 12 planes, portem la 5a edició, primer només el restringíem a les comarques de Tarragona i ara hem fet una obertura a intentar tractar temes de caràcter menys local, no?